alhora que vull enfatitzar el paper transcendental de Pasqual Maragall en la història del nostre partit i de Catalunya. Quan ja havia assolit la glòria olímpica des de l'alcaldia de Barcelona, es va comprometre novament amb el Partit dels Socialistes de Catalunya per acomplir amb el triple objectiu de fer del nostre partit la primera força de Catalunya, d'assolir la presidència de la Generalitat i d'impulsar l'aprovació d'un nou text estatutari, sinó que seguim i seguirem comptant amb ell per assolir els objectius de progrés i justícia social que defineixen el nostre projecte polític.